Dimarts 30 d'agost. Completes. Siga amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Gloria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu, nostre Senyor. Himne. O Crist, el dia i l'esplendor que desfeu l'ombra de la nit i llum de llum sou proclamat, llum que és palesa als benaurats. Us demanem, o Sant Senyor, que ens guardeu bé en aquesta nit, en vos tinguem un bon descans d'hores tranquil·la, fem-nos do. Que si a dormir es posem els ulls, al cor tutor vetlli amb vos i amb vostra dreta protegiu els fidels vostres amadors. Defensor nostre, vigileu els adversaris, reprimiu i conduïu vostres servents que amb vostra sang haveu comprat. Donem al Crist, Rei piadós, i al Pare glòria i honor, amb l'esperit defensor, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona. No m'apagueu la vostra mirada perquè jo confio en vos. Salm 142. Senyor, escolteu la meva pregària, escolteu la meva súplica. Responeu-me vos que sou bo i fidel. No vulgueu judicar el vostre servent, no podríeu absoldre ningú dels qui han viscut. L'enemic que em perseguia per matar-me m'ha trepitjat per terra, m'ha confinat al país de les tenebres, igual que els morts de temps immemorials. El meu esperit se sent rendit, està consternat el meu cor. Tot evocant el record del temps antic, meditant les vostres proeses, considerant les obres de les vostres mans, estenc a vos els braços i us miro. Em sento tot jo com una terra esgotada. De pressa, Senyor, responeu-me que ja em falta l'alè. No m'amagueu la vostra mirada, que m'enfonsaria a la terra dels morts. Que pugui escoltar el vostre amor a punta de dia. Confio en vos. Feu-me conèixer el camí que he de seguir. A vos elevo la meva ànima. Allibereu-me de l'enemic, Senyor. En vos trobo refugi. Ensenyeu-me a fer la vostra voluntat. Vos sou el meu Déu. Que el vostre esperit em condueixi per terra plana. Senyor, pel vostre nom guardeu-me la vida. Vos que sou bo, traieu-me del perill. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. No m'amagueu la vostra mirada, perquè jo confio en vos. Lectura breu. Estigueu atents, vetlleu, el vostre acusador, el diable, ronda rugint com un lleó, buscant si pot engolir algun de vosaltres. Resistiu-li ferms en la fe. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Vos Déu fidel, ens heu redimit. Encomano el meu esperit. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Càntic de Simeó. Antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia. Guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vella i amb Crist el nostre descans. Càntic. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que es reveli a les nacions, glòria d'Israel al vostre poble. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vella i amb Crist el nostre descans. Preguem. Il·lumineu, Senyor, la foscor d'aquesta nit, feu que descansem a la vostra pau, perquè demà, quan claregi el nou dia, ens llevem disposats a servir-vos amb goig. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una fi benaurada. Amén. Antífona final de la Mare de Déu. Déu vos salve, Reina Mare de Misericòrdia, vida, dolcesa i esperança nostra. Déu vos salve. A vos cridem els desterrats fills d'Eva,
A vos sospirem, gemint i plorant en aquesta vall de llàgrimes. Ara, doncs, advocada nostra, gireu envers nosaltres aquests ulls vostres tan misericordiosos i després d'aquest exili mostreu-nos Jesús, fruit beneït del vostre ventre. O clementíssima, o piadosa, o dolça Verge Maria. Et desitjo una bona nit.